Sant Fermín. La Casa de los Navarros Nafarrenetxea de Barcelona ha celebrat l'inici de les festes de Sant Fermín amb el tradicional xupinasso a les 12 del migdia. Uns minuts abans, el president de l'entitat, Koldo Larrea, ha imposat el mocador vermell d'honor a 4 socis veterans de la Casa Regional. Tot seguit ha començat la festa amb la xaranga Zagales del Gallego. Durant tota aquesta setmana, l'entitat navarresa ha programat diverses activitats musicals, gastronòmiques i esportives. Demà es farà un dinar i el 39è torneig de pilota a mà al frontó de la casa. Diumenge també se celebrarà un encierro infantil i un recital de jotes a càrrec del grup Aires Navarros. En nuestro himno se dice que en Barcelona te reciben como en Pamplona, en San Fermines. Es un ambiente totalmente, además de cariñoso, un ambiente, vamos, de disfrute de la fiesta, que es lo que nos gusta a todos.